Hi ha molts conills i molt diferents. Aquesta és la frase que han remarcat a l'obra de teatre infantil de Titelles, Cotó, el diumenge passat al CQK. El protagonista és en Cotó, un conill petit i agraciat que és força diferent als seus amics. I és que té una orella caiguda per la qual no s'agrada. Amb tan sols dues taules i poc atrezzo, l'obra dirigida per Narci Escargota ha sigut capaç de transmetre un missatge molt validós a través dels seus conills titelles. L'herbolari li ha dit el seu secret. Els altres, com que se n'enriuen quan juguen a picaparet, quan juguen amb ells se n'enriuen, fan mofa, no, diguéssim, decideix marxar. I se'n va al bosc i allà troba un herbolari, un estrafolari, un personatge molt còmic i extravagant, i li dona una solució. En lloc de que faci un canvi físic extern, li diu que faci un canvi més intern. El teatre, recomanat per majors de nens de 3 anys, està basada en un conte del belga Guido van Genetchen anomenat Kiku, un conill diferent. L'obra es representarà properament a Sant Celoni, Les Franqueses i Montcada i Reixac.